Avui us porto dos títols juvenils. Un és A lo lejos me encaura, de la Elena Calaganduc, que està publicat per Gran Angular, per l'editorial Cruïlla, i l'altre és Allò de l'avi, de l'Anna Manso, també a Gran Angular, de l'editorial Cruïlla. Són dos llibres juvenils molt diferents. El de l'Elena O'Callaghan, A lo lejos me encaura, és un llibre que passa a Egipte. El protagonista és un noi, el Gamal, un noi que no té res, no té absolutament res, però té una capacitat d'aprenentatge i unes ganes de viure i de sortir-se'n ingents. I això l'ajuda moltíssim. Això, i que coneix una persona amb unes excavacions que li dona aquesta empenta que necessita. És un llibre que està molt bé. I aquest altre, Allò de l'avi, de l'Anna Manso, és un llibre que passa aquí, a la nostra societat, i que té molt a veure amb molts casos que hem llegit o que hem vist a les notícies sobre corrupció. Allò de l'avi té a veure amb una figura corrupta. No us explico res més perquè no vull fer spoilers, però és un llibre que està molt bé i que és fresc, és molt fresc.